La pressió assistencial als hospitals continua en augment. A les Balears hi ha 116 persones que es troben ingressades a planta, 29 a les unitats de cures intensives. Això suposa un 10% d'ocupació a les UCI, una xifra que les situa en risc alt. Si ho mirem per illes, Mallorca és on més incrementen els ingressos. Ara mateix hi ha 20 pacients a l'UCI i 82 es troben a planta. A Eivissa trobem 18 persones a planta i 5 que romanen a l'UCI, és una més que ahir. Pel que fa a Menorca, hi ha 16 persones a planta i 4 que es troben a cures intensives. La bona notícia a l'illa, però, és que s'ha donat l'alta mèdica al nen de 12 anys que va ingressar el passat 11 de juliol per Covid-19 a l'àrea de medicina interna de l'Hospital Mateu Orfila de Mahó.